amb una festa feta per i per als alumnes, han acabat el curs els xiquets del Col·legi Sant Josep. Totes les cadires plenes per veure els companys actuar en la celebració de l'últim dia de classes. Cada aula ha preparat un ball diferent que els alumnes actuen al damunt de l'escenari. A ritme del twist i de pop, el Sant Josep celebra un festival íntim. Tenemos el festival de Navidad, que vienen los papás, los abuelos y todo el mundo que quiere, pero al final del curso supongo que lo hemos hecho como nuestro solamente. Y bueno, venimos infantil, venimos primaria, cada uno prepara pues un poquito de baile. Uns balls que permeten als alumnes d'infantil i primària celebrar esta festa que ha estat presidida per la imatge del Quixot i Sancho, que enguany estan d'aniversari i als quals el centre ha volgut dedicar el curs.